Bé, així podem veure tres plantes típiques de les zones humides. Esta és la que creix normalment dins de l'aigua, és la bova, que curiosament ara està traient la flor, aquesta espècie de puro que fa, que és molt típic. Després està el canyís, que és el que forma tota la part de l'illa, és com una canya molt més primeta. El canyís pot créixer dins l'aigua, però tan sols necessita un poc d'humitat. Pot créixer perfectament fora de l'aigua, a condició que la terra tingui certa humitat. I després ja tindríem la canya que és una espècie exòtica i invasora, no li agrada viure dins de l'aigua. Necessita algo d'humitat, però dins de l'aigua es mor. La canya, com té una tija molt més grossa, el canyís la tindria menys de la meitat que això, i aquestes encara són joves, però poden alcançar una altura de diversos metres. El canyís normalment té altures d'un parell de metres, 3 metres com a màxim.